Ara mateix no sabem si aconseguirem el repte perquè s'està fotent a nevar i s'ha juntat amb el vent, de seguida tindrem boira. S'està posant una mica difícil, però ho donarem tot, tirarem endavant mentre es permeti i aviam què passa. Queden molt poques hores per la fi del repte i no sabem del cert què passarà. Seguim endavant. Pica! Bon dia, ja estem liats aquí a plena pujada. Després d'una nit xunga de pluja, vent, a dormir al terra, per fi hem començat a pujar metres i metres. Una mica forts al principi, però vamos, lo petamos seguro. Venga, pica. Vamos. La dreta, tio. La dreta ja sortim. Bueno, 5-3.000, 3 hores. Anem bon promig. Cabron. Un mos? Em portes collat, cabron. Anem bé. Molta rasca, molta. És que està tot posat com un castell de cartes. Aquí s'eixampla més. Uah, vaya palo.
buscar el 12 i el 13 i a l'altra banda tenim una bona baixada. Vinga, pica! Fem-li canya amb aquesta nevada. Joder, Déu-n'hi-do. Bueno, va, sortim a dalt i aviam on estem. Reconeixes alguna cosa? Sí, crec que la vull és aquí. Aquí mateix, oi? Crec que sí. Vinga, Se fotem sent una canya. olor de bolets, tio? Això és tu, que ja el delires. Olor de bolets, diu. Rovellons! Menys de mitja hora. Jo no ho veig. No ho veig. Això no para de pujar, me cago en tot. Però podem estar segurs que ho provarem. Queda poc més de 5 minuts i ja sabem del cert que no ho aconseguirem, però no pararem. La decepció ha sigut trobar-nos aquesta carretera massa llarga, massa curves, massa temps.